El programa és bastant senzill, com podem veure, però no fa el que ha de fer. Ara anem a demanar a veure si ens pot crear un programa amb interfície gràfica. Pots crear un nou programa localitza logswin.py que faci el mateix però que tingui interfície gràfica. La mida mínima seleccionarà visualment i la ruta també, que per defecte serà l'arrel. No hi ha paràmetres com en la versió CLI. I vinga, a veure si és capaç de fer-ho. Ja es dona compte que ha de ser una versió GUI amb interfície gràfica. Molt bé, està implementant el pla. Anem a tancar aquest. A veure el pla d'implementació. Farà amb TKinter. Endavant. I ara està generant. Està creant la interfície gràfica, que hauria de ser multiplataforma. Ja li ha costat una mica, però ara ja està creant. Vale. Molt bé, li vol donar permís d'execució, l'acceptem. Bé, s'està actualitzant l'arxiu README.
Ja l'ha editat i acceptem doncs els canvis. Anem a provar què tal és el nostre programa. Localitza LocksQueen. Bé, no ha trobat aquest mòdul, d'acord. Anem a indicar-li i ell mateix ens donarà la solució. Ah, mira, aquí ho deia, Python 3 import Tinker accept. Veu que no hi ha el mòdul i ell mateix ho arreglarà abans que fem res. Demana permís per veure la versió de Python. És la 3.12. I demana veure si està instal·lat. Li donem permís perquè ho pugui mirar al terminal. Està actualitzant el README. Està actualitzant el README. De moment l'accepto. Encara està treballant. L'accepto. I aquí ens explica el que ha fet. D'acord, anem a veure si funciona. Localitza LocksQueen. Ah, li diré això. Tal qual. Vale, ja em dona la solució. Doncs i em dona l'opció executar-ho. Mira, doncs tal qual. Ho vull instal·lar? Sí. Molt bé, ja està. A veure. Ah, i ara ja ho tenim. Diem la barra mínima d'un log. Anem a cercar. Ens ha trobat els mateixos arxius que ens ha trobat abans. Efectivament.
òbviament, s'ha de millorar. Sempre podem millorar manualment 100 cas, que sigui més de 100 cas. Però ens ha donat un programa fet i ens ha solucionat gran part de la feina. Perfecte.